T'han sortit agulletes després d'entrenar? Tranquil, no ets l'únic. Hi ha maneres d'evitar-les o almenys no patir-les tant. La clau és la progressió. Si augmentes la intensitat o el volum d'entrenament de manera gradual, redueixes molt el risc d'agulletes. Un bon escalfament activa el flux sanguini i prepara el sistema nerviós. No les elimina del tot, però sí que pot fer molt més suportables aquestes agulletes. Acaba la sessió amb uns minuts d'activitat lleugera i estiraments dinàmics. Ajuda el cos a recuperar-se millor. Dins les 2 hores després d'entrenar, menja proteïnes i hidrats de carboni, per reparar el múscul i, sobretot, no t'oblidis d'hidratar-te. I si ja han aparegut aquestes agulletes? Fes activitat lleugera, un massatge o foam roller, i si vols, alterna fred i calor. Tot això pot ajudar a reduir una mica el dolor i la inflamació. El descans també és fonamental. Dormir bé accelera la regeneració muscular i redueix la inflamació naturalment. Les agulletes són part del procés, però amb una bona planificació, alimentació i un bon descans, el teu cos progressarà i gaudirà de la pràctica esportiva.